Astúries és un lloc realment increïble per fer esport. Hem pogut veure la zona d'interior, una zona increïble pels trekings i per les rutes de descoberta més muntanyoses. I en pocs quilòmetres avui ens trobem aquí, a Playa de Barayo, en un lloc realment increïble. El mar Cantàbric amb tota la seva exuberància. Playa de Barayo fins a Frejulfe. Aquesta és la ruta que us proposem. Són 12 quilòmetres i mig en bicicleta per disfrutar de veritat. Doncs som-hi! Estem gairebé a punt d'arribar a Santa Marina i disfrutant moltíssim d'aquest BTT. Si bé la dificultat és mitja, el fet que els camins estiguin totalment sense arreglar, perquè això és un espai natural i per tal de preservar la flora i la fauna ningú arregli els camins, fa que la dificultat creixi bastant, sobretot a la zona dels penya-segats, on cal anar molt amb compte. De totes maneres, és una ruta per cremar i molt l'adrenalina. Hem arribat al final del nostre itinerari.
estem a la playa de Frejulfe, un lloc realment paradisíac. Hem fet una ruta BTT de 12 quilòmetres i mig, amb unes pujades i uns ascensos que ens han fet posar la pell de gallina. I les vistes, les panoràmiques, tota l'estona seguint la costa, realment increïble. Molt aconsellable perquè us animeu tots i totes a venir aquí a fer esport. Només dir-vos una última cosa. Recordeu que aquest trajecte és lineal, la qual cosa vol dir que quan arribem aquí, a la platja de Frejulfe, tenim dues opcions. Una primera és el transport que s'esperi a Frejulfe i tornar directament cap a casa, o bé desfer camí i fer 12 quilòmetres i mig més, com és el nostre cas, que serien ja 25 quilòmetres, una bona quantitat pels més amants de la BTT. Ja ho sabeu, animeu-vos. Vosaltres, res més. Potser sí, un bany abans de marxar cap a casa.